El vídeo d'avui serà més gastronòmic, perquè en el vídeo d'avui anem a provar les truites de patates dels mercats de Barcelona. La nota la farem en 3 apartats: gust, textura i preu. I ara ens dirigim cap al mercat de Sant Martí. Tenim la truita. És veritat que aquesta no m'han donat l'opció ni d'escalfar-la, Sabor. En la meva opinió m'ha agradat, sí me la menjaria, però la trobo una mica sosa. El gust del carbassó és inexistent, no? Que li dic jo? Un 6,5 de gust. Sí. Sabor, estic bastant d'acord amb el Guillem, la veritat. És que jo crec que la nota anava a posar el mateix. La posaré un 6,68 jo. De textura per mi, normal, un 5,5. I textura, Guillem? Jo textura es queda amb un 5,27. Crític gastronòmic? Gust sense ànima, ni gràcia. Al final és una metàfora una mica, en aquest cas, d'un vídeo de fent cat sense mi, no? Un vídeo sense ànima, sense gràcia, sense... Moltes gràcies. Gràcies per la review. Sincerament no sabia que des del mercat compraven les truites de patates a l'Aldi, perquè sincerament és la impressió que m'ha donat. I la nota és clarament un 5 perquè... 5 de sabor. 5 de sabor perquè... Hòsties. Des del meu punt de vista ho salva el fet que sigui agraciada a l'estómac, és a dir, és una truita que omple, no? Que et deixa amb Mira, això segur. bones sensacions. Això és veritat. Per mi, titular d'aquesta truita, el carbassó ni està ni se l'espera. Hòstia, exclusiva. Un 6. I de Textura? textura, perquè m'heu dit que l'heu comprat al mercat, si no m'hagués pensat que era de l'Aldi. 5,5. Quan creieu que val la truita del mercat de Sant Martí? 3,25. 5,25. 3,15. El total és 3,80. Jo de preu li poso... Per mi tampoc està malament de preu, perquè tampoc més barat no sé si t'ho podran fotre en un mercat. O sigui, per mi és un 6. Textura que no he dit abans, 4, i preu... Tenint en compte que pots obtenir coses millors quasi al Mercadona i amb més quantitat, o a l'Aldi, un 4,5. No, el preu està bé, el preu és un 7. 7,5.